Els municipis situats en àrees afectades per centrals nuclears reclamen millores en els seus plans d'emergència al Departament de Protecció Civil de l'Estat espanyol. 30 anys després de l'entrada en funcionament de les centrals nuclears, els sistemes d'alarma i d'evacuació en cas d'accident nuclear presenten dèficits importants. Un exemple el trobem a Riba-roja d'Ebre, on es va construir un pont sobre l'Ebre per a evacuar la població, però no es va construir la carretera posterior. En el cas de Riba-roja d'Ebre, doncs jo crec que hi ha un incompliment flagrant per part d'aquest pla d'evacuació en cas nuclear. Hem de pensar que tot el poble de Riba-roja són 1.300 habitants, s'han d'evacuar a través del pont de Riba-roja, que aquest pont, inaugurat l'any 1997, avui per avui encara no té una continuïtat. Això vol dir que el pont no uneix en cap carretera. És a dir, la via per la qual s'ha d'evacuar la població de Riba-roja d'Ebre és una via de grava, bàsicament, en alguns punts dels quals no té més de 2,5 metres d'amplada, ja que la zona de recepció o el punt de recepció en cas d'evacuació és la població de Maials. Un altre dels dèficits importants és la poca cobertura de telefonia mòbil que hi ha en localitats com Ascó, Flix o Riba-roja d'Ebre. Ens podríem trobar en dificultats serioses per localitzar i coordinar l'evacuació en zones rurals. Tenim molts disseminats, hi ha més de 100 veïns empadronats en masos del terme i moltes d'aquestes zones no tenen cobertura de mòbil. És una de les mancances greus d'aquest pla, a banda d'altres més operatives, com ara que no s'ha fet mai un simulacre en població civil i que em sembla que no està prou greixat el pla com per estar confiats al 100% de que funcionarà correctament. Però l'àrea d'Ascó no és l'única que presenta mancances importants en els seus plans d'emergència. A l'Ametlla de Mar, només a 10 quilòmetres de la central nuclear de Vandellòs, reclamen millores en la megafonia i també noves vies d'evacuació per carretera. En aquest cas de les urbanitzacions que tenim al terme municipal, la facilitat que seria obrir pas a través d'entrades directament a l'autopista, com a zona d'evacuació, diguem, més idònia. Van dir que estudiarien el tema, però de fet no l'han estudiat. Els ajuntaments estan plantejant emprendre mesures de pressió conjunta a Protecció Civil de Madrid i a la subdelegació del govern espanyol a Tarragona.